Bueno, bones tardes. Bones tardes. Mira, hem de rompre gel, però això de ser convidat és un compromís. Perquè, a més, a Eivissenc, això té poc mèrit. Es retomba molt. Sí, sí, sí. Sí, ara torna a retombar un poc. Ai, per venir a aquesta banda ve un sa de cap borda, ai, arriba presta sa barca per sora conaca que per d'haver-n'hi tantes un van sos minuts comptar, i si el que es perdeu a queixa s'altre ja us fa arribar, que quan més n'hi viu una sa gent era puntua, perdonar. Hi ha dies a que em parlaren si volgués venir a cantar, queixa una balada prest vaig dir venga endavant, de cavall tenc s'arrencada llavors desinfla aviat, i de cavall tenc s'arrencada llavors desinfla aviat, no us dic que és saturada però ja hi deveu pensar, de sentir aquesta gemega que faig aquí repica, i es pobre tambor ja paga sa falta d'habilitat, però diu que hi ha una colla que han vengut un poc avellant per sentir una cantada pos que no ho havien vist mai, crec que no us agrada gaire que ja he vist algun badall, si el cas és que no m'entenen ja m'hauran de perdonar, miraré l'altra vegada de fer-me subtitular, per avui ja no és hora perquè no ho tenc preparat, o si no serà tal volta com diuen alguns, o si no serà tal volta el que alguns han predicat, que no és mateixa cosa el que tots naltros parlem, ja n'hi ha que així ho voldrien però estan equivocats, que tots els que deim bon dia mos sentim com a germà, en sa meua no poesia que bé que ja es va acabar, entenguem salut i alegria per seguir cantant molts anys per venir